compromís d'aquesta gent, senyor Camps? Quin és el seu compromís? No és possible un canvi de model productiu, declaren, i ha declarat el seu vicepresident primer. És que pensen continuar en els mateixos errors i repetint-los? L'obtenció dels grans beneficis no ha servit en el passat per a finançar inversions productives, ni polítiques públiques ni privades, ni per a col·legis, ni per a millorar la sanitat o per a innovar. No! Ha servit per a especular, per a dificultar l'accés a l'habitatge, a la joventut treballadora, per a crear ocupació precària, gent sense protecció, sense drets, per a fomentar l'economia submergida, afeblint el nostre sistema de pensions i el nostre present i, sobretot, el nostre futur. Considerem necessari amb dos governs la necessitat d'incrementar la inversió per càpita en sanitat, en educació, en dependència, en protecció per l'atur o en polítiques d'ocupació, que en aquests moments estem per sota de la mitjana europea i espanyola. Això requereix redefinir el sistema fiscal perquè siga més progressiu i més just i qui faci pagar a qui més té. Ja n'hi ha prou de parlar de rebaixes fiscals que solament beneficien a qui més renda percep. És necessari perquè aquesta crisi no es salde en un increment major, si cap, de la desigualtat i de l'exclusió social. No, l'eixida no passa per una reducció dels drets socials, no passa per abaratir l'acomiadament, per l'aniquilació de la negociació col·lectiva, per la privatització del sistema públic de pensions, per la reducció de la despesa social. No canviaran la posició del moviment sindical ni de comissions obreres, per molt que ens atemorisquen i per molt que ens pressionen amb les seues mentides. Encara que ho repetisquen de manera matxacona i constantment a través dels mitjans de comunicació. Totes aquestes propostes que vociferen les patronals, els grans grups econòmics, els col·lectius acadèmics al servei de la dreta, no són el remei per a la creació de l'ocupació o per a incrementar nous drets socials. Són simplement propostes que l'única cosa que cerquen és millorar els beneficis empresarials a costa de l'esforç de totes les treballadores i de tots els treballadors. Són les de sempre, són les propostes injustes i creadores de major desigualtat social i de major pobresa. Ens trobem orfes de compromisos. Hi ha un govern superat per la situació i hi ha altres governs que estan més preocupats i ocupats en resoldre les seues implicacions en suposats casos gens edificants de corrupció, en censurar exposicions, en enfonsar el patrimoni cultural valencià, en confrontar en temes de recursos naturals en altres comunitats o en silenciar la majoria de la veu de valencianes i de valencians mitjançant els instruments públics. Sols li exigeix al govern central esforços per a lluitar contra la crisi i contra l'atur, mentre es continuen en les mateixes polítiques de malbaratament de recursos públics en grans esdeveniments. Aquesta crisi no només té un component econòmic o financer, sinó que és paral·lela a una crisi ecològica i alimentària alarmant que pateix el nostre planeta. La insostenibilitat del sistema en termes ambientals i socials és evident i tot i ser global no
nostra forma de vida, continuar basant el nostre desenvolupament en el consumisme depredador, en la urbanització de la costa, en la utilització d'energies no renovables, en l'ús intensiu de l'aigua o en el desenvolupament d'infraestructures amb impacte ambiental fort, és senzillament continuar en l'error estratègic greu que situa la societat valenciana, a les valencianes i els valencians, en una posició de vulnerabilitat i de debilitat manifesta. Aquelles institucions també que tindrien que ser garants de la bona salut del sistema financer i del propi sistema econòmic, cap a on estaven mirant quan donaven com a sòlid i consolidat el sistema financer internacional. Quina autoritat moral tenen ara per a vindre a exigir sacrificis a les treballadores i als treballadors? El Fons Monetari Internacional, el Banc Mundial, el Banc Central Europeu i el Banc d'Espanya i les agències de qualificació. Per què no alentaren del seu fort enriquiment il·lícit d'uns pocs sobrevalorant actius que no hi valien? Per què són avui encara tan opaques les transaccions internacionals que espolien